i ens hi juguem com a catalans avançar o retrocedir amb el tema de la construcció nacional de Catalunya, una construcció que té sens dubte perills foranis a Catalunya, s'ha vist aquests dies en tot el tema del sistema educatiu i la invenció lingüística, però que té també enemics a casa nostra. Catalunya, i això ho sap tota la gent que ho ha estudiat, ho va dir una persona que acaba de morir fa poc, Josep Termes, un historiador, la construcció nacional de Catalunya ha estat sempre fruit dels treballadors i de les seves classes populars, perquè els poderosos catalans, quan tenen que escollir entre Catalunya i la butxaca, sempre escolleixen la butxaca.